i cap home és digne de fer de tu ninguna esmena. Li diem ara mateix a l'alegria del sol que ix tots els dies. I com a Jimena i com a Mara, que xeu el sol com queréis, com tots els dies. Gràcies a Déu. Lloat sigues el meu Senyor, que en totes les teues creatives, especialment... Lloat sigues el meu Senyor, en totes les teues criatures, especialment el seu germà Sol, i el qual es fa el dia i el qual es multiplica. I ell és vell i radiant, de gran esplendor, de llum altíssim, forta significació. Segon. La lluna y las estrellas, en el saber de las formas luminosas y preciosas y bellas. Lloat sigues el meu Senyor, el germà vent, i per l'aire i l'ennuvolat, i el serè i tots els temps, perquè les teues criatures dones sustent. Lloat sigues el meu Senyor. Una pendeta, Lloat sigues el meu Senyor, el germà fort, perquè il·lumina la nit, i ell és vell i alegre i robust i fort. No pasa nada.
meu Senyor, per la germana aigua, la qual és molt útil i preciosa i casta. Aquí tenim la font de l'aigua. Lloat sigues el meu Senyor del Xerrafoc, perquè el jovent és la nit i ell és vell i alegre i robust i fort. Lloat sigues el meu Senyor per la nostra Senyor. Lloat sigues el meu Senyor per la nostra germana la Mare Terra, la qual ens sustenta i governa i produeix diversos fruits en colorir flors i herba. Lloat sigues el meu Senyor per aquells que perdonen pel teu amor i suporten malaltia i tribulació. Benaventurats aquells que les suporten en pau, perquè per tu, Altíssim, coronats seran. Lloat sigues el meu Senyor per la nostra germana la mort corporal, de la qual cap home vivent pot escapar. Ai d'aquell que buida el pecat mortal, benaventurats aquells a qui troben la seva santíssima voluntat, perquè la mort segona no els farà cap mal. Lloveu i beneiu al meu Senyor i doneu-li gràcies i serviu-lo en gran humilitat. Així tenen la flor de la nostra casa, la Mare Terra, la Mangrana. La Coloma.
Vinga, Valent! Entreu el foc a la plaça de la Cordosa de l'Espera! Vinga, Valent! La primera canya l'ha entrenat Francisco Monzó, acompanyat de Vicente Nadal. La primera cadena va a entrar el señor Francisco Monzó, acompañado de Vicente Nadal. Un aplaudimiento, por favor. ¡Viva Valent! ¡Ahí va! Chafeu, chafeu! Es la primera. La segunda caña, aquí de presentarla el señor director, Emilio Esteve, acompañado de Javier Blanco. ¡A ver! No se va a llevar eso de más. ¡Oh! ¡Con Mestre! El señor Héctor. Ahí está un poco la grande, pero el señor director, Vuelve a aplaudir, y ahora, una cosa que m'ha donat molta alegria quan van passar les llistes, perquè quan va passar la tercera canya, la señora Angelita, que per desgràcia no es el apellido, pero vamos, la señora Angelita nos va a pasar la tercera canya. Acompañada por Vicente Nadal. Angelita. Angelita Úbeda, me diuen, disculpe. Un aplaudiment fort per la senyora Úbeda. Venga, vais a callar, Juan, venga acá. Ven darrere. La fàbrica de l'Espirit de Veres de l'Alleria. Homes i dones coetes. Podeu el Valent? Que no se risque. Vinga.
Ole! Un aplauso para la señora Felipe.